I finalment l'últim pas, un cop ja ho hem pujat tot, hem creat els àlbums, etc. Haurem de tornar a imatges. En aquest cas estàvem fent una galeria del comando, Bionic Commando de 360, per tant entrarem a Xbox 360. Cercarem l'àlbum Bionic Commando, aquí no hi és, per tant estarà més endavant. Aquí el tenim. Llavors apretarem el botó propietats i seleccionarem quina és la imatge que volem mostrar com a thumbnail de l'àlbum, no? Per defecte ve l'última que hem pujat i aquí pues, tenim tota la llista, no? I res, anar mirant a veure quina ens agrada més. El que fem és, si tenim la portada, posar la portada, i si no, doncs una que es vegi clarament de què va la galeria, no? En aquest cas, doncs aquest logo, per exemple. Llavors l'únic que hem de fer és update àlbum, i ja està, ja ho tenim tot fet. Ara ja podem publicar, ficar les imatges que ens doni la gana i no cal que avisem a ningú perquè ens pugin les imatges. I això és tot, a veure si us va bé. Vinga, adéu.